Sant Llorenç i anem a buscar el camí de Sant Lleí. Estem al viaducte sobre l'embassament i al fons la Serra d'Albert, allà on ens dirigim. Som a la fàbrica Nauf i ara ja deixem la carretera i ens anem a pujar cap a Sant Lleí. Entrem al terme de la Coma. Aquí a la meva dreta queden els forns del Guixar. Arribem a Sant Lleí de Casavella, una de les ermites romàniques del municipi de la Coma. Anem pujant cap al Jou, en trams de pista i en trams de sender com aquest tros. Arribem a la collada del Jou. Estem a la collada del Jou, contemplant el que anem a fer. Aquí la Serra d'Albert. Començarem per aquí a la banda dreta, pujarem al primer cim, que és el Cap del Gall, baixarem els Tres Collets, pujarem al Cap de Tordet, finalment pel Coll dels Belitres, que és aquest d'aquí, pujarem a dalt al Cap d'Albert, que és el punt més alt. I llavors anirem cap a darrere i tornarem per aquest coll més baix d'aquí, que és Prat Major. De moment el dia espectacular. Iniciem el Corriol dels Obacs. El camí dels Obacs és un camí que es fa molt bé, planeja, més aviat baixa en algun tram, però és del tot ciclable. El surt en aquesta pista ja molt a prop de la collada de la Creu. Ja hem passat el coll de la Creu i davant tenim el Verd, concretament el Gall, el Serra del Gall, i ara ja estem a punt d'iniciar la pujada cap a les Carboneres, una altra dura pujada. Iniciem la pujada a les Carboneres.
Bueno, ja estem arribant a Prats Formiu. Aquí tenim Cal Gallina. És la casa més ben arreglada que queda de Prats Formiu. Hi ha hagut més de 15 cases. De la font de Prats Formiu, que ens queda a l'esquerra, igual que Cal Gallina. I ara ja anem cap als Terrers. Estem a Prats Formiu. Aquí hi ha unes vaquetes acabant de repelar el que queda i masos abandonats. Ben bonic, això. Aquí tenim Prats Formiu. I al fons, la Serra d'Albert. Cap on ens dirigim? Deixem Prats Formiu i ens anem a pujar cap a Creu de Jovells. La pujada de Creu de Jovells és molt dret. Arribem a Coll de Jovells i continuem pujant. Bé, parem. Estem arribant al Ferrassó, a mig camí de les Collades Altes. Arribem a les Collades Altes. I ara baixarem cap a la Font de l'Auró. Mira, la veurem aquí les vaques. Hola, vaques! Ei! Estem a la Font de l'Auró. Ja passem per aquí, no cal que us bellugueu més. Apa, adéu, bon dia! Des de sobre el portal de Cal Pelegrí tenim aquesta panoràmica d'Ensija, aquí sota Can Blanc i Can Pelegrí, els rasos, i cap al fons, Sant Llorenç del Munt, molt al fons, Montserrat.
Anem pujant cap a Coll de Pradell. Un dia espectacular. Gens de vent i sense cap boira. Bon dia. Mira aquests dos. Fem la volta al Cap de Pradell. I ara ja arribarem a la zona de Prats, al Coll de Pradell. Estem a Coll de Pradell. Aquí al Coll de Pradell ens desviem un moment de la pista per anar a opirar les boniques panoràmiques que tenim sobre la vall de l'Hort. Des d'aquí dalt es veu tot el món. Passat Coll de Pradell i anem cap al Cap del Gall. Aquí ja deixem la pista i iniciem la pujada final al Cap del Gall. Amunt. Estem arribant al Cap de la Carena. Aquí dalt hi ha el Cap del Gall i avall allà on venim. Al fons el Coll de Pradell. Quin plaer poder pedalar per aquests topònims. Ja som al Cap de la Carena, a la Serra del Gall. Estem arribant al cap del primer cim. Ja hi som. Cap del Gall. Som al Cap del Gall. Sija, els Rasos, al fons del Montseny, Coll de Pradell aquí sota, a la llunyania Sant Llorenç del Munt i Montserrat, aquí a prop el Joan, i aquí sota Sant Llorenç i la Vall de l'Hort.
cap a més a la dreta, les Morreres i el Port del Comte. El Pedraforca, i aquí està ple d'arbres que han caigut pel llamp, pel fred, pel vent, pel que sigui. Però és prou bonic. Allà davant hi ha com una fita. Estem arribant a la pujada del Font d'Urret. I sembla que ja s'acaba el tema que ha estat, no? Del tema. Ah, no, encara continuem. Un altre pillet com aquest, I luego el pillet del següent. Collet. Miau. Iniciem la pujada al Cap d'Urret. Pujador XXL. Estem arribant ja al Cap d'Urret.
Som al Cap d'Ordet, o també Prat d'Albes. Realment és un cim molt pla. El cim és aquí. Estem I baixant ara anem al Cap d'Albert, que és aquest d'aquí davant. Bosc a través. Aquí a la Brava. Opa. Aquí hem de baixar per un poquet. Déu-n'hi-do. Uau. Som al Coll dels Bovitres. Una esplanada aquí, tan gran. Sí, mira, isards. Au, s'acabó. Iniciem a pujar. Vinga. Aquí va en Coll dels Bovitres i va pujar al Cap d'Albert. Molt ample i a més és llis al terra. No té graons. Escalfa, Escalfa una mica. Ja hem superat les dues rampes i arribem al cim del Cap d'Albert. El Joan arribant al cim. Ah, s'entra per aquí. Sí, sí. Aquesta és la vista circular que tenim des del Cap d'Albert. La Vall de Bot, Llorenç del Mig, l'emplaçament, el Pont de Montserrat, Sant Llorenç del Munt, aquí la Serra dels Tossals, Busa, el Raso, Sitja, Pedraforca, aquí el Cap d'Albert, Alfonso del Pielleu de Lleida. I aquí davant, l'allargat Port del Cor. El Cap d'Albert, com el que diu Fons.
Collet de la Font i ara anem carenejant pel Serrat Mosquer. Anem baixant, Puigrinyà, cap a Colldemola. Avall que fa baixada. Està ple de troncs aquí. Ja som a la pista d'Albert, ja anem cap a Colldemola. Estem arribant al Coll de Mola. Arribem a Colldemola, el coll que comunica la Vall de Gósol amb la Vall de Tuixera. El Coll de Mola. Deixem Colldemola i seguim ara les marques del GR, que ens ha de portar a buscar la pista un tros avall. Ara el camí s'ha convertit en un sender prou ben marcat. Torna a sortir a la pista. Hem deixat un altre cop la pista i continuem baixant pel GR. Això estalviem un bon tram de pista. Allà a la riera, allà davant, a l'arbre. Un corriol més bonic, el GR aquest, biciclable. Una meravella. Una baixada molt tècnica però molt bonica, ens porta de nou a la pista, ens ha de portar ja fins al pont de la Plana. Arribem al pont de la Plana, aquí deixem la pista que ens portaria a Tuixén i ara ja comencem la pujada cap a Prat Major.
Iniciem la pista de la Plana. Última pujada del dia. Arribem a la Plana de Tuixén. Aquest és l'indret de la Plana. Deixem a la dreta la pista que ens portaria a Coll de Port i seguim recte cap a Prat Major, que és aquest coll que s'endevina aquí dalt. Iniciem la pujada a Prat Major. Són 4,2 quilòmetres i uns 320 metres de desnivell. L'última pujada d'avui. Aquí davant tenim la pujada de Prat Major. Cap a la dreta. La pista està en molt bon estat i es puja molt ràpid. Ja estem a la zona de les Abatoses, de sota Prat Major. Aquí al fons es veuen les tarteres del Cap d'Albert, que no hem passat abans, per la seva banda occidental. Estem fent les esses finals abans d'arribar al coll. Aquí és la tarda i encara hi ha gel. Aquí hi ha la font de les Collades. Arribem a Prat Major. Ara ja toca baixar cap a la Borda. Apa, ole, ja ho tenim. Molt bé. I aquí baix ja tenim els ponts de la Borda i la vall que hem de baixar. Baixada ja cap a la Borda. Pista que ens ha de portar a la Borda. Passem per sobre del Camp de la Creu. Passem per la Font d'en Jaume. Arribem a la Borda del Pujol. Bona panoràmica des de la Borda, en Prat Major al fons, d'allà on baixem, i aquí tot el vessant surt de la Serra d'Albert. I aquí dalt, Prat Major. Iniciem la baixada cap al Pujol. Arribem al Pujol del Racó. Hem fet el grau de la Borda. I ara ja l'acció agafa. Travessem la ribereta del Pujol
ara ja encarem cap a les Insoles. Arribem a la carretera i ara cap a la Gafa. Aquí amunt van pujar. Ja fem l'últim tram. Estem seguint el camí verd de la Coma a Sant Llorenç. I arribem a la carretera de Sant Llorenç. Finalment arribem de nou a Sant Llorenç.